El nostre grup treballa amb malalties hematològiques i particularment amb la leucèmia limfàtica crònica, que és una de les malalties, una de les leucèmies més freqüents en la gent adulta en la nostra àrea. Aquesta leucèmia és molt heterogènia, hi ha malalts que necessiten tractament i respondran, altres malalts que no respondran mai i altres malalts que no necessitaran ni tractament. Però el que està clar és que a dia d'avui encara és una malaltia incurable. El nostre grup el que busca és nous fàrmacs per poder tractar aquestes entitats, tenint en compte més que en els últims anys hi ha hagut molts estudis genòmics i transcriptòmics que han donat molta informació referent a possibles dianes terapèutiques. Per poder fer aquest treball, nosaltres treballem amb cèl·lules primàries dels malalts, amb línies cel·lulars, en models animals, que ens permeten poder fer aquest tipus d'estudi i, a més de tot, posem a punt nous models experimentals, tenint en compte tant la cèl·lula tumoral com la cèl·lula del microambient i models animals que ens permeten poder estudiar l'evolució de la malaltia. El nostre objectiu final és que els nostres resultats puguin ser aplicats a la clínica en un futur immediat i que realment afavorir que la medicina personalitzada sigui una realitat i que els experiments que nosaltres fem en el laboratori serveixin per triar el millor fàrmac per a cada malalt. Intentant que aquesta manera puguin aconseguir uns millors resultats i amb menys efectes adversos.